La ràdio que t'escolta. Nens, al cap de setmana ens quedem a casa. No, pare, a internet hem trobat el càmping Serra de Prades, amb bungalows de fusta molt macos, amb piscines, animació i activitats a la natura. I mare, té el restaurant Els Ceps, amb cargols de la llauna i menú infantil a bon preu. D'acord, nens. A més, està molt a prop. Entre Lleida i Tarragona, per la Nacional 240 fins a Vimbodí, Vallclara i Vilanova de Prades. Reserveu, pare, 977 86 90 50 i informeu-vos de les promocions del 25è aniversari al web serradeprades.com. Onda Cero Lleida, la ràdio que t'escolta. Anem avançant, comença aquest mes de juny, a cavalles de primavera, comencem a respirar una miqueteta d'estiu, de bon temps i de ganes de gaudir de natura. Una opció per aquests propers caps de setmana que tenim per endavant, per aquest estiu, que ja el tenim aquí a tocar, ho trobem al càmping Serra de Prades Resort, a mig camí entre Lleida i Tarragona, entre les comarques del Priorat, la Conca de Barberà i les Garrigues. De les opcions, de les possibilitats, de les propostes que tenim per endavant, parlem amb en Josep Ramon Guiu, gerent del resort. Què tal, Josep Ramon? Benvingut. Benvingut, gràcies. Com estem? Bona tarda, doncs molt bé. Hi ha molt bona temperatura, molta caloreta i amb ganes de programar vacances. Doncs unes vacances que podem programar, de fet, ja aquest cap de setmana que tenim per endavant, que a més us heu sumat a una iniciativa que convida la gent a sortir a casa i gaudir de la natura, que és el Benvinguts a Pagès, no? Sí, estem dins del programa perquè el Serra de Prades està situat al límit provincial entre Lleida i Tarragona, en una zona d'interior molt maca, a 1.000 metres d'alçada, però de zona preeminentment agrícola. I com a agrícola hem aprofitat la part agrícola per fer unes experiències turístiques, no? Amb la tòfona, que venim de la tòfona negra, ara passem a la tòfona blanca, amb uns gossos que van a buscar la tòfona amb aquesta experiència turística. La vinya també, que és un producte que tenim a la Conca Barberà excel·lent, que se poden fer unes visites a les vinyes, tastar i vindre a provar al restaurant Els Ceps que tenim dintre del càmping Serra de Prades. I també al costat la mel de la Pobla de Cérvols o diferents activitats que estan dintre d'aquest programa de Benvinguts a Pagès. Un càmping que el tenim obert durant tot l'any, això ens dona paisatges diversos al llarg d'aquests 365 dies de l'any i que ara també de cara a aquesta temporada que anem a iniciar ens ofereix tot un ventall de possibilitats, de serveis i de propostes per al públic familiar que busca una escapada, per exemple, de cap de setmana però cal dir amb la família. Què és el que podem fer? Bé, com dius molt bé, estem oberts pràcticament, no dic 365 dies perquè tenim de Nadal, però 364 podeu pujar qualsevol dia de l'any, el restaurant està obert, tots els serveis, com dius, d'equipaments, com un càmping tenim moltes possibilitats d'equipaments, de bàsquet, de futbol, d'animació, d'unizó, que hi ha unes cabretes que poden els nens, però totes aquestes activitats van relacionades també amb la família, i com la família, els nens s'ho passen molt bé, els pares acaben portant els nens, per tant també radica molt amb el turisme familiar, tot i que també tenim un spa, tenim un massatgista i per tant hi ha uns allotjaments bungalows de 2 persones que també per una parella que vulgui passar un cap de setmana romàntic també és ideal. Clar, tenim aquí moltes possibilitats d'allotjament, des del típic de l'acampada, em porto jo la tenda o la caravana i vinc, fins als bungalows i una mica l'estrella, els bungalows aquests que he fet de pedra seca, molt d'acord també amb aquest paisatge que ens acompanya, amb aquest entorn. Sí, cada un dorm en un diferent allotjament, hi ha molta gent jove que ara per tema de no poder adquirir una segona vivenda a la platja o a la muntanya decideix comprar una caravana. Aquesta caravana té un preu limitat, gaudeix d'unes vacances. Després també tenim la gent que no té aquest equipament i vol anar a un bungalow i llogue una caseta de fusta o de pedra, com dius molt bé, per passar un cap de setmana. I llavors diferents modalitats, però que tots gaudeixen d'aquests equipaments que fan convivència, perquè el que es tracta en un càmping és de fer convivència amb diferent gent i que els nens també veguin diferent, si veuen les gallines, les cabretes, o veuen un dibuix, que surtin de la ciutat, no? És un camp rural, però amb tots els serveis de confort, i els bungalows són molt confortables. Imagino que ara també comença aquella temporada en què els clients habituals de cada any comencen ja a venir, comencen a instal·lar-se, passaran l'estiu amb vosaltres i aquests nuclis de relacions que aneu veient i que s'estan forjant al cap dels anys, i a més aquest any en especial que celebreu aquests 25 anys.
Sí, això, 25 anys és una data molt redona, però a més molt il·lusionant, no? Perquè vam començar l'any 93 i ara com veus que tens, com dius molt bé, gent de Tarragona, gent de Lleida, gent de Barcelona, que ja estan situats al mapa, que ja ens coneixen, aquesta relació entre diferents províncies, que cada una d'elles és diferent, perquè estem al mig i molt a prop, sobretot de Lleida, a mitja hora, 40 minuts, això fa que ens impulsi a il·lusió i tenir 25 anys més per davant per fer nous projectes. Us heu plantejat nous projectes? Esteu pensant ja com arribar a aquests altres 25 anys que s'han de sumar? Sí, estem ampliant, hem fet aquests nous bungalows que són per parelles amb un nen, per gent divorciada, que també toca, i que també venen el pare amb una cap de setmana amb el nen, i després ve la mare amb el mateix nen, però un altre cap de setmana, vull dir, diferent, la família va canviant, li diem a tot família, però bueno, acollim a tot aquest conjunt, però al final és que s'ho passen bé amb la piscina, s'ho passen bé amb les manualitats, s'ho passen bé amb això que et dic menjador, excursions, estem potenciant molt el tema excursionisme, experiències turístiques alrededor, perquè tenim un entorn, la Conca Barberà, un entorn, la part de les Garrigues, fabulós per poder fer excursions, senderisme i en definitiva fer esport a la natura, però allotjat amb confort. A més, doncs, no oblidem també que tenim la ruta del Cister aquí a tocar i per tant doncs, el càmping pot ser un bon punt de centre neuràlgic de les operacions per gaudir d'aquest entorn que tenim al voltant. Sí, el turista català a vegades ens en fixem a Brasil, ens fixem a Mèxic i en canvi tenim meravelles aquí al costat, no sé si tothom ha anat a Vallbona de les Monges, si tothom ha anat a aquestes coves de Fontmajor, de l'Espluga, si tothom, tens meravella al costat, Siurana, tot, que instal·lat i passant un cap de setmana divertit, confortable, la gent tens un restaurant, el Ceps, no? I el Serra de Prades suggereix un supermercat i després tens diversos equipaments que fa que la imatge pejorativa d'un càmping, d'allò que, mira, passaré, formigues, no sé què, no, ha canviat totalment i això és una cosa que nosaltres ens donem l'oportunitat amb un mitjà de comunicació com aquest, de la ràdio, de poder dir que passaran unes grans vacances i repetiran. El que hem de fer és sortir de casa, que no fan tan mal temps i són Garrigues, plou molt poc a la nostra zona i per tant tindran segur bona temperatura. Clar, i a més ara de cara a l'estiu que la garbinada va bufant i això doncs s'alegre, no? Les tardes, els vespres. D'hiverns durs diuen estius durs, per tant que la gent es calci, que busqui llocs frescals, de muntanya, nosaltres estem a 1.000 metres d'alçada i la temperatura canvia molt de la plana i de la platja, per tant si no volen suar, el Serra de Prades és un lloc ideal per gaudir de les vacances amb un clima sec, que va molt bé també pel cos, i saludable fent esport. I a part amb la piscina, que també doncs, per aquestes hores més centrals del dia, que la calor apreta una mica més, també va bé per refrescar-se. Fixa't si fa una mica de fresqueta i això va bé per la gent que vulgui programar les vacances d'estiu, que la piscina la tenim que escalfar amb plaques solars, l'escalfem, molt ecològic, però l'hem d'escalfar, perquè aquests 4 o 5 graus que pugem de temperatura són claus. Parlàvem del restaurant El Ceps, un restaurant que està obert a clients que estan allotjats, però que també està obert a tothom qui vulgui passar-hi. Quina és la cuina que hi podem trobar? És una cuina catalana, és una cuina d'una senyora, la Pili, que fa un menjar excel·lent, natural. Després també tinc Sant Joan, que fem, i el cap de setmana anterior, que fem astronomia. Anem amb un telescopi a fer astronomia, i llavors ho combinem amb una barbacoa. Tots aquests dissabtes hi ha un sopar barbacoa, i un dia fan astronomia, i el Sant Joan faran queimada, no? Però sempre hi ha l'activitat complementada amb un tema gastronòmic, i sobretot amb uns preus justos, i l'únic que demanem a la gent que pot apuntar-se sense estar allotjat al càmping, però que passin per recepció, s'identifiquin i que reservin en temps. Tenim un problema als catalans que no reservem les coses en temps i els espais són limitats. Per tant, si veniu a sopar el cap de setmana aquest o l'altre següent, que fem el Júpiter i la Lluna, que fem una sessió astronòmica fantàstica amb una empresa que es diu Astroprades, reserveu el sopar amb l'astronomia. 977 86 90 50, és tan fàcil com agafar el telèfon i marcar aquest número doncs, per fer les reserves per qualsevol altre tipus d'informació. Aquest mes de juny, com dèiem, doncs, tenim força activitats de benvinguts a Pagès, després a Montblanc també hi ha una fira, tenim Sant Joan, és a dir que ja comença això a agafar una mica de color de cara a l'estiu, de cara al mes de juliol i agost que tenim per endavant. Aquest és benvingut a Pagès, però el següent ja, això que et dit astronomia, però ho has dit molt bé, Bricània, una fira de Legos pels nens fabulós. A l'estar allotjat regalem l'entrada a la fira, però és que a més muntem tot el càmping adequat per aquest
estos legos. És a dir, que mireu una mica què és el que hi ha a l'entorn i després vosaltres també ho adapteu, no?, per tal de crear aquesta ambientació. Esclar, són activitats que ja ens venen, la lluna aquesta que tindrem el dia 16 de juny, podeu entrar a la web serradeprades.com i veureu, aquestes activitats estan penjades d'allà. Us podeu reservar allà i veureu que la Astro Prades, amb aquesta empresa que ens porta un telescopi i ens fa una experiència, aquell cel surfer, però escollim el 16 de juny perquè és un dia que va bé per l'astronomia. Bueno, clar, més cap de setmana ja ens va bé per fer aquestes escapades que volem, no?, de cap de setmana planifiquem, sortim una mica i, escolta, anem un parell de dies, busquem un turisme de proximitat. Però el que em sap més greu a vegades és quan te truquen inclús amics, nens que et diuen, escolta, és que he trucat i ja està tot ple. Truqueu amb temps, que amb temps se fan les coses bé. Doncs 977 86 90 50, més informació també en aquest telèfon i a través de la pàgina web on podreu veure imatges de totes les instal·lacions, de totes les activitats de l'entorn d'aquest càmping Serra de Prades Resort, situat a 50 metres de Vilanova de Prades, a mig camí entre Lleida i Tarragona. serradeprades.com. Hem estat parlant amb en Josep Ramon Guiu, gerent del resort. Que vagi molt bé, fins aviat. Moltes gràcies. Doncs així és com arribem al punt de les 2 de la tarda. La informació i l'actualitat, com sempre, continuem de fer Noticias Mediodía. Tornem demà a les 8:20 amb l'informatiu local. Que acabin de passar un bon dilluns.